Un arol, sabeu el que és? Ens vols comentar una mica quina és la proposta avui, què és el que s'ha fet avui aquí? Doncs mira, un mural cooperatiu que aquest any ha tractat sobre un tema en concret, que seria l'ecologisme, la natura com ha de ser i com és en realitat. Què opineu del món com és ara? Aquesta part que esteu fent? Horrorós. Horrorós? Què és el que no us agrada del món? Que tot això, que la natura ens estigui donant una cosa, pensem que és nostra i la... I creieu que això és un problema que la gent es pren en sèrio? Se li dona importància, és un tema que es parla, però no s'actua. I de qui creieu que és responsabilitat? Però també crec que els que estan en un estat rural, o sigui, els que poden fer coses, els que poden moure més, no fan el suficient. Es preocupen per altres coses De i no li fet, donen importància. el problema central també som nosaltres. Nosaltres tampoc estem ensenyant a l'altra gent a millorar el planeta. Vosaltres creieu que nosaltres, les persones, som la natura? Som per la natura o som una cosa aïllada a dia d'avui? Com ho veieu, això? Jo considero que som part, però que ens estem com allunyant a destrossar. Si estem destrossant el que és nostre. Sí. Com que estem destrossant com si fos la nostra casa, però que no és nostre. O sigui, una cosa que és de tothom, de tots els éssers vius que hi ha, nosaltres ens posem per sobre tot i ens destrossem. Clar, una cosa és, formem part, per exemple, quan creem un hort o alguna cosa així, doncs estem creant aliments de la natura. Però clar, tu després, per molt que tinguis un hort, si vas a la muntanya a fer unes birres i ho deixes tot tirat per allà, doncs estàs com contradient, però formem part una mica també. I ha estat una experiència molt xula. Des de que hem fet tota la proposta, l'hem esbossat, fins que ha arribat ara a plasmar-se. Coneixent els alumnes, com definiries la seva manera de relacionar-se en aquest projecte? Doncs en aquest projecte s'han relacionat molt bé. Hi ha hagut força harmonia. I sobre un tema que ha estat present, que és el tema d'aquesta distinció entre noies pintant amb pinzell i nois pintant amb spray, quina avaluació fas tu des del teu lloc? Doncs que hi ha una predominància masculina que d'alguna manera ofega la femenina. A veure, per una part, està molt divertit veure els nois com han començat avui a aprendre una mica sobre els sprays, però d'altra part també em fa com, no ràbia, bueno sí, em fa ràbia perquè les noies també tenen tota la llibertat de poder utilitzar un spray, però per la vergonya de ai, és que miraran malament perquè ho he fet malament o alguna cosa així, doncs estaria bé que un grup de noies, no siguin moltes, però 5 o 6 noies també es posessin a fer spray i hi hagués la part d'esprai de nois i esprai de noies, saps? Llavors, creieu que és per inseguretat que les noies no pinten? Sí, perquè tenen por de que els diguin que ho fan malament o que millor que amb el pinzell o alguna cosa així. I us molaria, llavors, fer alguna cosa més per a vosaltres? Avui, perquè tenim temps. Per provar perquè no. Aquest potser no. Que volem transmetre amb aquests dibuixos és l'escalfament global. Com està sent per vosaltres el tema de grafitis? Molt xulo. Relaja. Mai ho havia fet i m'ha agradat. I com ho heu sentit al principi, potser, quan has començat tot el que has fet avui per un primer cop? Por de fer-ho malament, però després m'ho has ensenyat tu i ho he fet millor. Hi ha un tema que hem parlat amb algunes persones, abans per fer una entrevista a les noies, que hem comentat que era curiós que d'alguna forma s'hagués separat les noies pintant amb pinzell i els nois pintant amb spray. Quina lectura feu d'això? Que tindria que ser barrejat, que els nois tinguessin que pintar amb pintura i les noies amb grafiti i al revés, o sigui, tots barrejats. I per què penseu que ha sigut així? Jo crec que cadascú ha volgut fer el que volia. La gent s'ha posat a grafiti perquè ha volgut i la gent que ha fet pintura és perquè volia fer.
Fantàstic, m'ha agradat moltíssim. I els nanos també, tots hem disfrutat molt.